Bon dia, comencem la Rider. Ja us ensenyaré, ho tinc tot preparat pel dia d'avui, fixeu-vos. Comencem el cafè Can Faicara. Tenim les dues targetes, la sanitària europea i l'espanyola, la salet de la Rider, cartera, el passaport, tiquet de la moto i els diferents tiquets per foto, sopar i esmorzar. Després, per menjar, què porto? Pel dia avui porto per estimar el cul o mal car, 5 bocates, paitets, totxeries vàries, 5 Coca-Coles, 2 ampolles i tot per dintre la nevereta. L'objectiu d'avui és fer la Rider 700. El meu objectiu és 700. Vale? I res de no atent tot el que passa el dia d'avui. Apa, bon dia. Adéu. Molt bé, doncs ja ho tinc tot bastant a punt. He ficat gasolina, comprovat pressió de pneumàtics i ara cap a Gurb. De Gurb em trobaré amb el Jordi, el meu germà, i au, cap a Manlleu. Estarem còmodes sobre la moto va superfina i avui passarem molta estona i sobre la moto. No sé quina hora veurem, però passarem moltes hores. Objectiu del dia, per mi, és un repte. Les 700 és un repte. L'any passat vaig fer les 500, vaig aconseguir els punts màster de les 500, aquest any les 700. El repte és acabar les 700 i, si pot ser, amb tots els punts màster. Si l'aconseguirem. I l'important de tot és... Ja estic a Gurb, ja està. Ara esperar el meu germà que ve. I res, explicar que qui no sàpiga què és la Rider, hi ha 4 circuits, diguem-ne, val? Hi ha el de 300, hi ha el de 500, el de 700 i el de 1000. Hi ha uns punts de pas que són públics, hi ha una ruta recomanada. Després hi ha alguns punts amagats entre punt i punt públic per comprovar qui fa la ruta recomanada, que són carreteretes estretes i de curves, i qui va per la via ràpida. I si fas, que són els punts màster, els punts amagats, i si compleixes tots els punts màster, representa que has aconseguit l'objectiu, que és la Rider, completar la Rider, a sobre amb els punts màster i ets màster. L'any passat jo vaig fer les 500 amb el Jordi, va anar molt bé, i vam fer els 500. Aquest any anem a les 700. Per qui no sàpiga, ara ensenyem la meva moto, que vaig amb un scooter. Sí, algú no és gaire normal en aquest lloc, però bueno, vaig ensenyar la meva moto, vale? Fixeu-vos, és una Piaggio 400, Piaggio Beverly S400. Crec que és l'única que participa. No crec que hi hagi... Primer perquè no és una moto per fer això, és més de ciutat, que faig servir per cada dia. Però bueno, va molt bé. I l'any passat vaig fer les 500 i va puta mare, en sèrio. És còmode, no tens molt motor, però bueno, som a 400, tinc 38 cavalls, jo soc plantillo, doncs va puta mare. I bueno, aquesta és la meva moto. I anem jo amb aquesta i el meu germà amb una Transap de fa 20 i pico anys, per tant, són bastant característics i la gent es dirà veient. L'Urban Rider i ja la Transap de 20 i pico anys. Ara sí, mireu que hi ha per allà, mireu que hi ha per allà, mireu que hi ha per allà. Jo crec que... Aquí arriba el George! El George! Arriba el George! No portes braçaleta encara, xaval? No portes braçaleta encara, xaval? Encara no? Bon dia, xavalote! Bon dia, nen. Aquí les dues motos que fem la Rider. Una i dues. Bon dia, Marco. Bon dia! Bueno, ja estem a Manlleu. Aquí l'ambient de Rider. Hi ha poca gent avui completa l'any passat. Suposo que és més d'hora, no? Espero que sí. El Jordi està canviant aquí. Guapetón, ponte guapo. Ja està.
Braçalets roses, tots són 700. Ja podem entrar, no ens musarem ja, girem amunt, que tenim els coses per davant. Apa, ens veiem. Bueno, ja estem a Puigcerdà, hem fet el primer pas, el punt màster, i ara ja hem anat a una gasolinera aquí al costat, hi ha moltes motos, hem baixat mapes amb això del Jordi, i ja està, i tirem. Anem una mica ajustats de temps, perquè hem anat molt tranquils i això, però tirem, ja entrem a França, ara ja aquí ja sortim, hem carregat dipòsits per anar cap a França, vale? Apa, va, fins ara, adeu. Molt bé, senyors, ja estem a Usat. Comencem l'etapa 2 i comencem l'etapa 3. No gairebé, tinc el sol aquí a cara i anem bé. Què dius, tu? 40 quilòmetres tu vas anar al cel. Vale, no ben tirem, tu. Anem de temps, no crec que anem gaire bé. Bueno, anem justets, anem bé, però anem justets. Vinga, no parem ni a menjar res. Tirem endavant, no? Endavant. Apa, adeu. Ja estem a Seix, hem fet la tercera etapa. Aquí ja enviem mica desperdigat ja. Gent que ha marxat, gent que encara ha d'arribar. Estem a Seix. I res, realment hem fet ara la segona etapa, la tercera etapa hem fet d'acabar a Usat a Seix. Hem passat pel coll de l'Ers, que és espectacular, el llac de l'Ers, una cosa brutal. I res, ara ja mengem un bocat aquí ràpid, bevem alguna cosa i tirem cap a Banyeres del Chon. Quarta etapa, aquesta és llarga i, bueno, de moment hem fet una mica malet al cul, però és el que té. Fins ara. Què? Arrenquem ja, no? Hem jalat? Sí. Ara ja arrenquem, anem cap a Banyeres del Chon, que esta etapa és larga. Vinga, va, nos vemos. Després de jalar i beure, pixar no hem pogut pixar, però busquem un lloc aquí darrere. I tirem cap a Banyeres del Chon. Adeu! Adeu! Bueno, ni baixo de la moto. Ara estem ja a Banyeres de l'Utxón. Són les 4:05 de la tarda. I ara fiquem aquí gasolina ràpid. És l'únic que hem fet a França. La fiquem rapidet, fiquem un raget perquè el preu és el més maco. Y nos vamos directamente ya para España. Anem de Banyeres de l'Utxón cap a Viella. I poc que tornaré a remetre més a baix, ¿vale? El pròxim punt és Sort. Aquí arrenquem ja la cinquena etapa. Cinquena etapa que va de Banyeres de l'Utxón a Sort. Apa, nos vemos. Adeu. Molt bones! Estem a la porta Bodaica, no? Bona Bodaica, dalt de tot. El George, callo els desperts. I ja està, i ara ja anem cap a baix. Anem fins dalt, estem a dalt de tot, i ara anem a baix. Mireu que guapo. Mireu que guapo. Què? Ja està. Aquí hem menjat miqueta, un entrepanet, mica de Coca-Cola i aigua i cap allà dalt. I ara ja anirem cap baix, cap a Sort. Apa, senyors i senyores, ens veiem. Adéu. Adéu, George. Digue'l adéu. Què tal, xavals? Ja estem a Puigcerdà. Hem baixat al port de Bonaigua. Què més hem fet? Fins a Sort, hem fet el punt. Hem començat l'etapa 6, que és Sort a Puigcerdà. No, Puigcerdà no. Sí, Sort, Puigcerdà. I ara estic a la Seu d'Urgell ara. I hem fet el port del Cantó també i ja estem a Seu d'Urgell. Hem parat per ficar gasolina. Ara el xaval s'ha anat al lavabo. I res, ja tirem directament cap a Puigcerdà. L'intenció és si podem fer l'últim port, que és la Collada de Toses, de dia. I a tope, vale? Vinga, fins ara. Apa, adeu. A Manlleu, xaval. Quina hora són? Les 9, les 10 ara, però hem arribat. 9:58. 9:58. 13 hores i mitja sobre la moto i ja estem a Manlleu. Ara ja hem arribat, ara anem a passar el passaport, a fitxar l'últim punt
i a veure si tenim Som Màster. Sopar, sopar. Que a sopar. Gas. Apa, va, ens veiem. Fins ara. Adeu! Pues sí, finalment ja samarreta, hem fet tots els màsters, punts màsters. Mira, la samarreta que hem tingut. Tenim ganes de comprar aquesta samarreta. Tenim samarreta, punts màster i molt bé. Jo l'ambient que hi ha aquí. Aquí l'arribada, l'entrada d'arribada i tota la motos que hi ha, totes les motos que hi ha. Tot l'ambient de motos, tot i motos. Nosaltres ja hem sopat i ara ja irem cap a casa, Apa, senyors, encara es queden uns quilòmetres, 50 quilòmetres. Ens veiem. Bones, què tal? Ja estem a caseta, ja he arribat. I ara anem a veure quants quilòmetres hem fet en total. A veure si ho podem veure. És contit i tot. És que ho veiem bé. Això. No es veu, no es veu. 771,2. 771,2 quilòmetres de Manresa a Manlleu, tota la rai de 700 i Manlleu a Manresa. Ara cap a casa, a dormir i a descansar. Apa, adeu.